És un conveni que d'alguna manera es renova perquè no és nou en si, o com a mínim l'objecte i el contingut doncs, del conveni no és nou. Sí que és veritat que en un moment donat el conveni que existia va desaparèixer perquè diferents municipis que en formaven part i que el treballaven de forma mancomunada, doncs alguns van desistir i va caler doncs, renovar-lo, però des del punt de vista de Tordera sempre hem cregut que era important treballar aquests temes i, per tant, vam apostar doncs, per poder-lo renovar i trobar col·laboracions amb d'altres municipis. Això finalment ha sigut possible.